En col·laboració amb un grup d'investigadors de Londres hem desenvolupat una nova eina que ens permet entendre millor com s'ha desenvolupat el càncer en el passat i, el que és més important, anticipar el seu comportament clínic futur. Perquè en realitat el càncer no creix de cop o no apareix de cop. Sovint creix lentament, en silenci, sense donar cap mena de senyal, i al igual que una caixa negra d'un avió guarda la informació del vol, les cèl·lules tumorals també guarden la informació de la història del càncer en el seu ADN, una mena d'història secreta que conté informació de quan va començar a créixer, a quina velocitat ha crescut i si ha creat diversitat cel·lular. I això ho fa en una marca epigenètica anomenada metilació de l'ADN, que tradicionalment s'ha associat a un interruptor que activa i inactiva els gens, però aquí hem trobat una nova funció i és com un sistema que registra les dades de la història secreta del càncer abans del moment del diagnòstic. I aquesta informació l'hem descodificat mitjançant eines matemàtiques i hem pogut descodificar aquesta història passada en aproximadament 2.000 mostres de leucèmies i linfomes i hem trobat que en realitat, si coneix el passat, podem predir diverses variables clíniques i validar variables clíniques en el futur i inclús a vegades podem predir qual és el moment més apropiat per al seu tractament. Globalment, aquest és un estudi que és una contribució rellevant, jo crec, en el context de la medicina personalitzada basada en evidències biològiques, tot i que ho hem aplicat a leucèmies i linfomes, creiem que podrà ser útil també per a altres tipus de càncer.